Estem a la Cartoixa d'Escala Dei, al Priorat, i just d'aquí darrere tenim la bassa de les tortugues. Mireu, la dieta cartoixana era molt estricta. Menjaven verdura, fruita, ous, peix, no menjaven gens de carn i pa i vi. Poca cosa més. Estaven molt prims, la dieta era tan austera que diu que fins i tot els van citar a Roma per dir-los que havien de variar-lo una mica per estar una mica més sants, i aleshores els cartoixans el que van fer va ser enviar com a 7 o 8 cartoixans cap a Roma al més jove de 80 i tants anys perquè veiessin que menjant aquesta dieta tan estricta es podia arribar realment fins i tot a peu fins a Roma. Però què ens interessa d'aquesta bassa de les tortugues? Hi ha èpoques en què no es pot menjar carn, ells ja no menjaven, però que potser sí que es necessita proteïna, no? Es considerava encara que la tortuga no era ni carn ni peix. I aleshores què feien? Tenien com us diria, un viver de tortugues, perquè quan necessitaven una mica més de fortalesa o estaven malalts o havien de donar un xute d'adrenalina al seu cos pel que fos, doncs agafaven una pobra tortuga i nyaga, se la menjaven. I per això hi havia una bassa de les tortugues. No sabem si era mediterrània, si estaven protegides, si era la tortuga americana, que mira que ens en sobren i ens les podem menjar totes, no en tenim ni idea. Els cartoixans,